Avui ens acompanyen Pasqual Aguilar, portaveu de la plataforma No a la Mar, i Xavier Amat, de la plataforma No a la Mar de la Selva. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. Fa 8 anys que lluiteu en contra d'aquesta línia de molt alta tensió i aquesta setmana finalment s'ha aprovat l'últim tram, s'ha aprovat doncs, el projecte de l'últim tram que es posaran obres d'aquí poc, tot i que bé, ja començaran les obres, continuareu vosaltres amb les accions? Van continuar en el primer tram i per coherència i per oposició a una infraestructura que considerem que no és necessària i que no ha estat degudament justificada, continuarem fins al final, és el nostre plantejament. Som conscients de que estem sobrepassats per la realitat en el sentit de que les obres s'estan fent, que és molt difícil aturar aquesta infraestructura, però no per això hem de dir no a la MAT, no ens convencen, ens sentim enganyats i per tant continuarem fins al final. Com valoreu tot aquest procés que heu portat a terme des del principi? Bé, ha estat un procés molt desigual, per una banda Red Elèctrica d'Espanya, el govern central, el govern autonòmic, fent plans, tramitant, tirant línies sobre el mapa sense consultar a la població, sense copsar cap opinió més enllà dels seus interessos. I, per una altra banda, doncs, una ciutadania conscienciada que ha intentat demanar per tots els mitjans que es justifiqui aquesta infraestructura, que es mostri realment la seva necessitat i que ha intentat per tots els mitjans accions no violentes, pacífiques, accions judicials, accions informatives, doncs conscienciar la gent de que realment aquesta infraestructura no és necessària ni pel territori ni per la població. En tot cas, és necessària pels interessos del lobby elèctric i de Red Elèctrica d'Espanya, que aprofito perquè encara hi ha molta gent que es pensa que Red Elèctrica d'Espanya és una empresa estatal o en la qual l'Estat té una participació preferent. Avui dia Red Elèctrica d'Espanya està dominada per fons d'inversors estadounidens i anglesos. I com a gran empresa transnacional, el plantejament que té és els màxims guanys. Després ens podran dir que estan pensant en la població, en les seves necessitats, en el territori i l'economia, però en realitat aquesta infraestructura està pensada pels interessos del lobby elèctric. I Red Elèctrica, com a empresa monopolista del transport de l'electricitat a l'Estat espanyol, és la impulsora, però no perquè pensi en nosaltres, sinó perquè pensa en els seus accionistes. A més que ara també hi ha l'autorització per fer un subtram de Santa Coloma a Riudarenes, amb el qual doncs ajudarà a subministrar l'energia a tota la Costa Brava Sud. Per una banda, hem tingut aquesta setmana la declaració d'utilitat pública. Curiosament, tot això sempre es fa a l'estiu i en període de vacances. Un detall més de desinformació, de no voler donar la cara. Hem tingut aquesta declaració d'utilitat pública del tram Bescanó-Santa Llogaia i la setmana passada vam tenir la declaració de l'autorització administrativa del subtram Santa Coloma-Riudarenes. En tot cas, en Xavier Amat, que s'ha creat ara una plataforma a Santa Coloma de Farners que es vincularà també amb veïns de Riudarenes, ens pot explicar una mica el sentit d'aquest subtram, no tant per les necessitats que puguem tenir com a persones, com a territori, sinó en el sentit de les necessitats que té una empresa i uns governs que estan tots entrellaçats per fer aquest subtram com per fer tota la MAT. Clar, perquè això perquè servirà i què és el que faran? Bueno, de fet, nosaltres els arguments que ens han dit fins ara, que et diria que els tres principals, però bueno, n'hi ha molts més, nosaltres no els veiem per cap costat. No? Si el tema de subministrar el tren d'alta velocitat, el tren està funcionant, el tema del que hi havia un creixement de la demanda, que suposava que hi havia un creixement de la demanda elèctrica, des del 2007, vull dir, realment, ja, a causa de la crisi econòmica i d'altres factors, vull dir, ha anat en disminució, no? I una mica el que... Bueno, nosaltres ens sentim una mica enganyats, no? Jo una mica soc
vaig ser company també amb en Pasqual o amb gent que des del 98 que es va començar, no? Però aquesta vegada és molt diferent, no? Tenim ganes de fer sentir la nostra veu amb un, potser amb unes institucions que no ens sentim massa, prou representats, no? Amb unes empreses que en aquest cas l'únic ja ha caigut tota la justificació possible, l'únic que queda és la, el negoci, no? I això a costa de nosaltres i, bueno, senzillament cal informar. Nosaltres ens hem reunit, som una vuitantena de persones una mica i ens anem trobant. El que volem és informar sobretot a la població, no? Que les justificacions que ens han donat no ens les creiem i no només això, sinó que estan totalment injustificades, perquè no és que ho diguem nosaltres, sinó que ja cauen pel seu propi pes. I una de les coses que veiem clar que això és una autopista elèctrica per portar, exportar electricitat i fer negoci per alguns, no? I que nosaltres és com passar una autopista per davant de casa i no poder-la, o sigui, a banda de pagar-la i no poder-la utilitzar, a més, paguem un preu molt car a nivell de paisatge i a nivell de salut, que això tampoc se'n parla. I en aquest sentit ens sentim, bueno, volem expressar el nostre rebuig, malgrat que hi ha gent que diu que s'ha fet de tot, i és veritat, fa uns anys enrere vam arribar a tot i més, no? I ara és un punt en el qual nosaltres ens plantegem de, bueno, tenim una nova oportunitat per dir, això no hi ha hagut debat democràtic, a diferència del sud de França, no hi ha hagut debat amb el territori, hi ha hagut, jo diria que fins i tot, no dic manipulació, però bueno, intentar esgotar la gent, sortir convocatòries o en èpoques de vacances, no? I bueno, senzillament nosaltres no hi estem d'acord i diem no a la mat a Santa Coloma i a Riudarenes, mm-hmm. però no a la mat en tot el seu conjunt i diguem no a la mat perquè diguem sí a uns valors que tenim i uns principis i diguem sí a la salut, no? I també a un nou model, ja quasi diria econòmic i energètic, no? Perquè la MAT és, creiem que és un dels últims testimonis del model que hem portat fins ara, de com d'on ens ha portat aquest model. Estem en aquesta situació i diria que aquest seria l'últim, un dels dinosauris que queden, no? Que és el sector energètic que bueno, ara està fent realment el que vol per sobre les persones. Perquè en aquest cas no hi pot haver cap retrocés, no? O que intentar que s'aturin aquestes obres? Poder-n'hi sí. Mm-hmm. Poder-n'hi n'hi pot haver-hi. Nosaltres estem, sobretot, l'objectiu és informar la gent i aconseguir que no es fes la mat. Evidentment, aquest ramal és un objectiu principal que tenim. També som conscients que estem davant de poders molt potents, però això, lluny d'espantar-nos, senzillament ens esperona més, no? Poder defensar el que nosaltres pensem. I no anem amb el pensant que és una derrota el fet de que ja estigui tot traçat. Bueno, hi ha petites coses que, per exemple, surten als mapes on aniran les torres i està tapat, o amb les llegendes, està tapat els llocs emblemàtics, no? El castell de Farners, l'ermita de Farners. Tot això és per minimitzar l'impacte i que la gent no se'n doni compte. Mm-hmm. Aleshores, ens sentim una mica com si es tractessin com uns nens petits, amb mentides i bueno, de fet, la gran majoria de gent que estem a la plataforma de Riudarenes Santa Coloma, no? Som un grup de persones, ciutadans, una mica indignats, bueno, bastant indignats, i que bueno, hem arribat a un punt que bueno, no som gens violents, però senzillament volem expressar el nostre rebuig total en aquesta bestiesa que crec que ho pagarem car a la curta i a la llarga també. Tant que sí. Arran de la plataforma No a la Mat s'ha creat AMAT amb els ajuntaments de diferents municipis per tal de negociar amb la Generalitat i l'Estat i Red Elèctrica. Com van les negociacions? AMAT es va crear com un model semblant al que s'havia fet a la Catalunya Nord. Allà tota la ciutadania en bloc va subscriure un acord de que no es faria un nou corredor elèctric. Aleshores van pressionar els ajuntaments perquè defensessin aquesta posició i el que va provocar aquesta unió en bloc va ser que no es pogués fer cap nou corredor aeri, cap nou corredor elèctric aeri. Aleshores el plantejament per desbloquejar aquesta situació va ser el que va fer el mediador europeu en el seu moment, Mario Monti, que va plantejar un soterrament. L'AMAT va voler doncs, seguir aquesta línia també,
de plantejar un soterrament. I fins a que no ha sortit definitivament tot el projecte executiu del segon tram Bescanó-Santa Llogaia i els acords que estan prenent en el subtram Santa Coloma-Riudarenes, doncs va ser una plataforma activa. En el moment en què es veu que de soterrament res de res, doncs l'AMAT s'ha anat diluint. També pensem que les circumstàncies polítiques són molt diferents. Quan es va crear l'AMAT era un govern del tripartit, de la Generalitat, i ara mateix el govern és de Convergència i la majoria dels alcaldes de l'AMAT és de Convergència. Per tant, també pensem que en aquest nou context polític és més fàcil desactivar aquesta protesta i aquestes alternatives que plantejaven els ajuntaments organitzats. Uh-huh. Hem de dir també que no amb la mateixa intensitat i força que els ajuntaments de la Catalunya Nord, i que això evidentment té la seva factura i bueno, la pagarem. També volia comentar que en molts mitjans de comunicació es llegeix que la interconnexió a les comarques gironines es fa soterrada. I es diu així, a grosso modo. Uh-huh. Això dona a entendre a persones de fora del territori de les comarques gironines que realment som uns privilegiats perquè ens han fet un soterrament en la majoria del traçat. Això no és cert, evidentment. El soterrament ve imposat per l'Estat francès a Red Elèctrica i a l'Estat espanyol, i és per desbloquejar la seva situació política, de que no es podia passar un nou corredor elèctric aeri i l'Estat francès ho respectava. Aquí la situació és molt diferent. És tan diferent que es vulneren lleis mediambientals i es vulneren amb la major impunitat. El conveni d'Aarhus és un conveni de la Unió Europea en matèria de legislació mediambiental. Aquest conveni és d'aplicació obligada en tots els països membres de la Unió Europea. I aquest conveni diu que per infraestructures transfrontereres de més de 15 quilòmetres i, en el cas de les qüestions elèctriques, de línies de més de 220 kilovolts, s'ha de fer tot un procés d'informació, participació ciutadana i, si cal, accés garantit a la justícia. Uh-huh. Això a França s'ha aplicat. Aquí, quan ho reclamem perquè és una qüestió de legislació, Red Elèctrica respon a les al·legacions que aquestes lleis estan incorporades en l'ordenament jurídic francès. I no diu res més. Què vol dir? Que a l'Estat espanyol, no? A l'Estat espanyol és membre de la Unió Europea i hauria de complir aquest requisit legal. Uh-huh. I no ho fa. Una altra vulneració de llei, que ja és la fragmentació de tot aquest projecte. Fragmentar el projecte significa minimitzar l'impacte. No poder tenir una visió global del que significa tot aquest projecte en el territori. Això tampoc és permès, però aquí s'està fent una impunitat i la justícia està mirant a una altra banda. És la realitat que ens estem trobant. Uh-huh. Un altre dels requisits és que aquestes línies no passin per uns 100 metres. Hi ha una determinada distància, no?, que ha de complir amb els habitatges i residències rurals. Això es compleix? No, no es compleix. No és una llei, és un reglament. Per tant, és un reglament que s'autoimposen i que poden incomplir sense que es pugui actuar de llei. Però no es compleix i és dramàtic en alguns casos. En el segon tram hi ha masos afectats, un mas el que la línia elèctrica li passarà a 8 metres, un altre a 17 metres. Quan vam qüestionar aquesta situació a Red Elèctrica, el que va respondre és que en els seus mapes no apareixien aquestes edificacions. Aleshores, clar, ens hem d'adonar quin tipus de relació tenen aquestes empreses amb la realitat de les persones i del territori. Com estan treballant? Com ho estan fent? Si ho estan fent, com estem veient, des dels despatxos, sense entrar en contacte amb la realitat econòmica, turística, natural, de salut de les persones, simplement veient-nos com unes formigues
que pululen pel mig d'uns plànols els que han de fer passar unes línies. Això és terrible. És terrible perquè, a part de la desconsideració i menyspreu que té per les persones, té un impacte en el territori brutal i del qual Red Elèctrica i les institucions tramitadores simplement es defensen dient que tot està dintre de la llei, dintre d'unes lleis dels anys 50 del segle passat. Hem de continuar dient. I bé, no es respecten. Aquestes circumstàncies no es respecten. Heu portat aquest cas al Tribunal Suprem, en sabeu alguna cosa ja? Sí, en el primer tram portarem i farem un recurs contenciós administratiu en tots els trams, subtrams i en les subestacions d'aquest projecte, perquè com l'han fragmentat i nosaltres estem contra tot el projecte, doncs ens obligaran a anar a accions judicials part per part. En el primer tram s'ha produït realment una situació escandalosa. Quan s'havia d'entrar a fer el judici sobre el primer tram amb vulneracions de legislació mediambiental, com les que he comentat, amb la manca de llicències d'activitats integrada, que és un altre dels requisits que es demanen, realment teníem una sèrie de qüestions legals que podien impugnar tot aquest traçat ja construït. El que va ocórrer simplement és que el Tribunal Suprem no es va atrevir a fer aquest judici. No es va atrevir perquè podia ser impugnat aquest traçat. Va tirar enrere qualsevol possibilitat de judici dient que s'havien personat els elements de la causa acusatòria amb defectes de forma. Treballem amb un gabinet especialitzat en tots aquests temes i el mateix gabinet d'advocats no s'ho creia. Resultat, defecte de forma, no es fa un judici. 3 dies després d'aquesta resolució, la Unió Europea subvenciona amb 150 milions d'euros aquesta infraestructura. És a dir, la Unió Europea, per ells, és un projecte estratègic i el que no pot fer és subvencionar un projecte que pot tenir unes derives judicials que poden provocar una sèrie de mals de caps en quant a retorn de subvencions, desprestigi de les institucions. I el que ens hem trobat ha estat un clar interès d'estat que passa per sobre de les persones i que no vol dir que interès d'estat sigui interès públic. En aquest cas, per res. És interès econòmic de grans transnacionals. I m'agradaria recordar al públic que en aquest semestre de 2013 Red Elèctrica d'Espanya ha tingut uns guanys de 487 milions d'euros. Amb la qual ja ens podem fer la idea de amb qui estem parlant. Bé, doncs, Xavier Amat i Pasqual Aguilar, no tenim més temps per parlar-ne més. De totes maneres, gràcies per haver estat aquí amb nosaltres i moltíssima sort amb aquesta lluita que continuareu contra l'Amat. Moltíssimes gràcies i fins la propera. Gràcies a vosaltres.